Raúl, què tal? Com bon estàs? Dia. Raúl Chamarro, de Can Margarida. Can Margarida, que és un projecte, és la parada... Aquí, aquesta parada d'aquí. Aquí. És una parada de verdures i fruita ecològica. Tot ecològic, eh? Tot ecològic, no tenim res que no ho sigui. I també som productors de verdura, aquí al Maresme. Veneu i produïu, la finca la teniu a Llavaneres. A Llavaneres, sí. Què ens faràs? Què ens prepararàs? Avui us farem un arrosset de verdures. Dius arrosset, però has portat una paella tremenda, eh? Sí, perquè ja que ens hi posem ens agrada cuinar per colla. I és un arrosset de verdures amb bolets, molt senzillet. Doncs necessitem les verdures i els bolets. I això, com cada setmana, ens va comprar en José Paniego. Amics i amigues del Cuinar de Plaça, benvinguts al mercat. Avui farem compra pel Raúl. El Raúl ens farà un arròs de verdures i bolets i tots aquests productes vendran de Can Margarida. Pere, bon dia. Vinc a comprar-te tots els productes que necessitarà el Raúl per al seu arròs. Per al brou, perquè farà un arròs de bolets i verdures, necessitaré, et passo la cistella. Vingui vostè, cistella. Necessitaré per al brou un api. Un api. Xirivia. Xirivia. I cola rissada. Tregua. Que bonica. Un cap d'all. Ah. Tan, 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 tan. Quatre cebes. Parlaves de bolets. Un manat de remolatges, també. Un manat de remolatges, també. Ol, mira quines remolatges. Que maca. I matí xampinyó, també. Sí, senyor. I sembla que el Raúl estarà molt content amb tot el que li hem comprat aquí a la plaça. Ole, tenen a vostè. Moltes gràcies, Pere. Això sí que és un cistell ple de coses bones per un arròs de verdures i bolets. Amics i amigues del plató, des del Mercat de Plaça de Cuba ja tinc tots els productes que el Raúl necessitarà per al seu arròs, les verdures i els bolets. I des d'aquí, des del mercat, al plató de TV Mataró, que ho cuineu molt bé. Ja ho tenim pràcticament tot. Acabem de col·locar-ho aquí sobre i amb el pebrot. Aquesta mongeta. Ja ho tenim tot. Fem una mica de repàs dels ingredients. Sí. Que has demanat i veiem per quantes persones tenim menjar. No, avui tenim... La paella és gran, la paella és una paella de 10 persones, però hi tenim ingredients sobretot perquè tenen colors vius. Ens agrada fer una combinació de ben maca i ben viva de colors. I tenim verdura de temporada, verdura fresca, i hem fet una mica de trampa. Hem fet el sofregit aquest matí, i el brou també l'hem portat preparat des de casa. Que està calent, eh? Sí. Molt bé. Brou exclusivament de verdures. Sí. Farem un arròs que només hi ha verdura ecològica. Verdura ecològica i una mica de bolet de shiitake molt gustós. Shiitake, eh? Sí. Shiitake. És un bolet que ara és de conreu, que està molt de moda, que té moltes propietats, també, i que li dona un gust molt potent. Amb 4 o 5 bolets d'aquests donem gust a tot un plat. Com... A quin bolet que coneguem ens pot recordar? No n'hi ha cap. No n'hi ha cap des de bosc. No. És de fet, aquest shiitake en concret és fresc, i llavors encara té un gust una mica més potent que el que estem acostumats a... En ser de conreu i és de Granollers, el baixem cada setmana i sorprèn. La gent quan el prova li sorprèn. Molt bé. Hem de començar a tallar? Sí, comencem. Som-hi. Thank you.
sembla que no, però aquestes induccions escalfen de seguida. Eh? Aquesta és de Cuines Fernández, una cuina que ha muntat Cuines Fernández per poder fer el cuinem a plaça. Doncs una inducció fantàstica. Doncs comencem a posar una mica de ceba. Aquí és una dona, has fet unes quantes de paelles. Sí, algunes. M'agrada fer paelles. Les fem a l'hort, fent paelles gegants. Aquesta és de les petites. Sí, aquesta és petita. Aquesta és petita, sí. Per entendre'ns. Sí, és més difícil fer una paella petita que una paella gran. I una paella també és molt difícil que quedi malament. Quedarà més paella, més caldosa, més cuita, menys, però si els ingredients són bons. I sempre la fas així de verdures o combines? Fas de carn, de marisc? Acostumo a fer-les de verdures, bastant. Sí, sóc una mica... Però no, també m'agrada menjar-ne de carn i de peix també, eh? però diguem que m'agrada més cuinar-les així. Doncs això ha anat canviant de color, manté molt aquesta combinació de colors, però els colors han anat canviant. Sí, s'estan coent ja. El pebrot és el que triga més en coure's i quan es comença a estovar és el que ens indica que ja està més o menys a punt. I ara vols dir que ja està més o menys a punt per acabar d'afegir sí. Els únics ingredients que ens quedaven? Sí, i afegirem la mongeta tendra, també sí. Repartida. I ara prepararem una mica, tirarem una mica del sofregit. Sofregit que ja has portat fet de casa, sí. Encara està calent. Amb tomàquets, sí, tomàquet barrejat de tomàquets varis ara de l'estiu, uh-huh. Amb una mica de ceba i aproximadament uns 2 quilos de tomàquet, amb 2 quilos de tomàquet ens ha sortit això, un litre llavors, i mig. Vol dir que aquí ja portes mitja feina feta. Sí, sí, sí. Aquest no està del tot cuit, l'acabaràs de coure aquí, eh? Amb aquests 10 minutets que estarà aquí és el moment que acabarem de fer. Mira, mira com rondina. I tu fas aguller, aquí sí. No hi ha mides. Bastant, l'única mida és la de l'arròs. L'arròs i l'aigua sí que hem d'encertar-la bastant. No hi ha mesura. Però... Ara ho barrejarem bé. En vols més o ja n'hi ha prou? No, jo crec que ja estarà bé. Això ho deixem fet xup-xup i, si et sembla bé, anem a veure altres productes que, bo i que no són ecològics, també són productes collits a casa. Tenim la masia del Vallverí, la part d'alta hi ha la part de les Cincènies i la part que tenim a dalt, que és Valldeix o Vallverí. Aquí us presento aquest producte, que és exclusivament de la tardor, que comencem ara, collida aquesta setmana, espectacular, pel que vulgueu, per cremes, per planxes, per posar-hi a les llegums, i fins i tot a la planxa o al forn, es pot fer. És excel·lent, molt dolça, i seria el substitutiu del carbassó que tenim a l'estiu, seria la carbassa. Excel·lent per qualsevol menjar, molt nutritiva, i el color que li dona és espectacular per qualsevol plat. Ja tinc aquí el tema aquest de pometa, que és denominació d'origen d'aquesta casa nostra, està acollit, casa nostra vull dir la comarca, eh? Això està collit a Cabrera de Mar, a la nostra finca. El tomàquet de pometa és molt saborós, només d'estiu, és a dir, ja estem acabant la temporada, però encara com podeu observar, cadascun té uns exemplars més o menys mitjanets, molt saborosos per amanir, per quan es deixa madurar fer un gaspatx, un salmorejo, fins i tot en conserva, és un tomàquet de pell molt fina, molt, molt, molt saborós i molt apreciat. Sobretot s'aprecia perquè nosaltres no posem pesticides, el tractem tot molt natural. No és molt maco a la vista, però és un tomàquet molt, molt bo. Això continua fent una mica de xup-xup. Bé, estaves tallant cúrcuma. Sí, cúrcuma fresca. Què ens hi donarà la cúrcuma? Part, què hi aportarà? Sí, ens donarà un gust molt diferent del que estem acostumats. És una cúrcuma fresca, que té un punt picant però no tira enrere.
i a part ens donarà un color taronjat que ja tindrem a part amb aquest sofregit, el tindrem, però que sorprèn. És una arrel que està molt de moda ara, sobretot per fer-se sucs, però que també amb l'arròs també combina. Aquí devem haver d'anar una mica alerta, de no passar-nos amb la quantitat de cúrcuma. Sí, alerta, primer tastem-la i veiem que ens agrada i bueno, ja veieu, he ficat una arrel, la meitat d'una arrel, o sigui, per un arròs. Això seria la quantitat per un arròs de 10 persones. De 10 persones, sí. Sí, més o menys la meitat d'això també. I un cop t'agrada, doncs endavant la pots posar més. Però no és un picant que tira enrere, sinó que és un gust diferent, uh-huh. Un gust refrescant, més aviat. Llavors, quan és que hi col·loques aquest xampinyó, que no és xampinyó, com es deia? Shiitake. Shiitake. Quan és que hi col·loques el bolet i la cúrcuma? No necessiten cúrcuma, la cúrcuma és simplement cap al final, ara, abans de tirar el caldo. Són els darrers ingredients que col·locarem. Tant. Remenem una miqueta. Per evitar que s'enganxi. Sí, i perquè el tomàquet es faci bé per totes bandes. Però encara vol més coure, aquest tomàquet. Bé, ja s'ha reduït bastant. Sí? I sí, li falta reduir-se una miqueta més. Aquesta aigüeta que té, que l'acabi de perdre. Uh-huh. I també, és el teu cas, també? Perquè molts dels teus companys del mercat ens expliquen que aprenen molt dels clients i que sí. Els clients també aprenen molt d'ells. Sí. És un tema a mercat, és un tema molt de conversa. Nosaltres és una conversa molt habitual amb els clients de preguntar com cuinaran un determinat aliment. I moltes vegades et sorprenen, et diuen que ho fan al revés de com ho faries tu. I llavors ho proves, t'agrada, ho incorpores i a la següent setmana li agraeixes, però també ho vas dient a la resta de clients. Ah, doncs m'han dit que també es fa així, també que es pot fer així. I aprenem entre tots, sí. Doncs anem a veure què podem aprendre entre tots, perquè, com a cada programa, hem anat a parlar amb els clients i les clientes del mercat de la plaça de Cuba. Normalment la paella m'agrada de marisc. La de verdures l'he provat alguna vegada, però tampoc no agrada molt a casa meva. Això de les verdures costa una mica. Jo sí que em prenc moltes cremes de verdures, però a casa els hi costa això de les verdures. Mira, m'agrada l'albergín i el carbassó, llavors m'agrada com tallar-me-la i posar-m'hi formatge o així per dissimular, perquè no sóc molt fan de la verdura, llavors és l'única manera que me la mengi. I les cremes de tot, de carbassó, de verdures, en general de tot. S'hi pot posar qualsevol tipus de verdures, sempre i quan siguin de la temporada. I un bon sofregit. A veure, a mi m'agrada més la paella de marisc, però bueno, de verdures també. No, jo faig paella, però de conill, escarxofes i pèsols. Verdura, així no sé com dir-li, arròs i verdures, sí que a vegades en faig, però no gaires. A la paella, les escarxofes, quan hi han, els pèsols, bueno, hi ha els xampinyons, si hi ha bolets, ara que ja n'hi comencen a haver. Les verdures a la planxa o al forn també són molt bones. I moltes amanides, tot això, sí. Ni músculs, perquè si te'n surt un de dolent, llavors ja pots llençar l'arròs. Doncs ara que ja tenim el sofregit fet, hi tirarem l'arròs i el deixarem l'arròs una estona amb les verduretes, 4 o 5 minuts, que el anirem remenant. Quin tipus d'arròs fa servir? És un arròs de l'Empordà. De pals. És un arròs ecològic. Arròs de pals. I, sí. És un arròs que és més lent de coure, però un cop sap que triga una mica més. I em poso molt perquè aquesta paella és per 10 persones. Ho fas tot a ull, per això? Bueno, aquí sé que tenia un quilo d'arròs, més o menys. Fico 900 grams. Ah. Doncs fem una cosa, abans de tirar el caldo, preguntem a la nostra nutricionista de capçalera que ens expliqui quines són les diferències entre les verdures i les hortalisses. Avui a la parada de Can Margarida hi hem trobat diversitat de verdures. Sabeu la diferència entre verdures i hortalisses? Perquè a vegades ens pareix que mengem verdures quan el que estem menjant són hortalisses. Les verdures són de color verd
I les verdures bàsicament són flors com la carxofa o la coliflor o el bròcoli, sí? Flors o són fulla com la rúcula, l'endívia, l'esquerola, les bledes. Les verdures, la seva gran funció dins el plat és facilitar la digestió de la resta d'aliments que tens al plat. La millor manera de menjar un plat de carn, amb verdura. La millor manera de menjar ou, amb verdura. La millor manera de menjar llegums, amb verdura. Per què? Perquè elles faciliten que tu puguis assimilar, que tu puguis digerir la resta d'ingredients. Això per una banda. I per una altra, la clorofila que tenen, per això les verdures són verdes, sí? Té un gran potencial detox per al teu fetge. I si el teu fetge, el fetge de les persones de la teva família, està en salut, serà més fàcil que tots estiguem en salut. Molt bé. Doncs, Oriol, m'ajudes a posar-li el caldo? Això també és a ull? Sí. Bueno, ja sé que amb tres pots farem la proporció de dos vegades i mitja de caldo que d'arròs. I que quedi ben escampat. És a dir, tres de caldo... Dos i mitja de caldo que d'arròs, més o menys. I amb arròs de pals, que dius que aquest arròs necessita 18 minuts. Sí. 18 minuts més reposar? Sí. Després el tapo i el deixo reposar 5 minutets abans de servir. Això ha d'acabar d'arrencar el bull. I mentre es va coent, amb aquests 18 minuts que diu preceptius de l'arròs de pals, nosaltres preguntarem als cellers de Mataró quina preferència tenen, quina indicació ens donen per acompanyar l'arròs. Tu tens alguna preferència de veure, eh? Sí, un vinet blanc quedaria molt bé amb aquest arròs. Molt bé. Arròs, peix i pebrot, vol vi ben fort. A veure què ens diuen els cellers de Mataró. Per maridar aquest plat, us oferim un corpinat, que és un escumós del Penedès. És un escumós del celler Sabater i Coca, ubicats a Subirats. És un celler familiar que disposen de 34 hectàrees de vinya, totes a la vall del riu de Bitlles, distribuïdes en 64 parcel·les. Per a l'elaboració d'aquest producte s'ha fet servir vins base de 6 parcel·les diferents. És un escumós elaborat amb macabeu i xarel·lo, amb més de 30 mesos de criança i ecològic. És un escumós de criança llarga, bombolla fina, bastant fresca en boca, i això ens ajudarà a netejar la potència del bolet i la cremositat de l'arròs. Ja ho tenim. Ha estat aquests 18 minutets de xup-xup. Sí, ara el deixem reposar una miqueta. Sí. S'ha quedat una mica caldós, però ja està bé. Gràcies. Mentre el anem servint, s'acaba de reposar una miqueta. Ara, abans de servir-lo, si el anéssim a servir, quanta estona el deixaries reposar? El taparies amb un drap i quanta estona el deixaries reposar? Sí, res, 5 minutets. 5 minuts. Ara és quan quedaríem la gent a la taula i mentre la gent es va seient, estaria l'arròs tapadet perquè s'acabi de coure amb el seu vapor. Per tant, ho tenim per servir. Crema molt ara. Ens hauríem d'esperar una miqueta que acabés de reposar aquests 4 minutets, eh? Sí, el taparíem, s'acabaria de fer amb el seu vapor i mentrestant anem parant a taula i les queden a la gent, que tothom es vagi preparant. Molt bé. Necessitem, per això m'has dit que dins de la teva família hi ha algú que té molt bon paladar i que ens acabarà de fer el veredicte final de si això funciona, no? I aquesta persona es diu Arnau. Vine cap aquí, Arnau, que abans de marxar ens has de dir si li ha quedat bé, si li ha quedat bé l'arròs. I ai de tu si t'equivoques i no dones la resposta correcta, Arnau. Va, som-hi. Vigila el que ve, Que crema com un dimoni, eh? No bufes, bufa, que t'escaldaràs. Què tal, Arnau? És bo? Molt bé. Doncs escolta'm, t'ha fet quedar fantàsticament, eh, l'Arnau. Ens acomiades al programa? Adéu. Arnau.